sortit aquí... Després ha hagut Xavi, per això. El Pons, el Xavi, Paracetamol. el Monxo... Em porto una a la motxilla. Ha sortit del cotxe dient, em fan mal els ossos de la vacuna. Està destrossat, Xavi. No, estic de merda. Què fem? No t'has agat, papa. La coca no és buena. És aquí l'objectiu? Sí. Això. Bueno, fem aquest carrer, si hi ha alguna cosa... No... Xavi! Panoràmica. Papa! Habitació que flipes. Un dels cabos. Hòstia! Oh, més 18, més 18. Més 18, segona habitació, tercera. Saga. Acompanyeu-nos en aquesta aventura. Sí, és que estava mirant. Mira que és sàctic. Mira que pas. Mira que passatge és humà. M'he que mirall. Dimoni. Oh. Sí, ara no estarà de tu. Està gravant, no és de puta rara. Quan et traguis... Ai, que caic. La puta càmera. Hòstia! Ai, Suri! Pots seguir o no? I un bebè. Reverso tenebroso, tu, de Jordi Pons. Ja ho veurem. Go! Pepe, ja estic gravant ja per si en cau un altre, tio, aquí davant. Sagbi? Ja ho sap, Xavi. Ha sigut boníssim, el de Pons, tio. És que llàstima que no estava enfocant. Monxo a l'aigua? Ja ho sap, sou uns fracassats, bon. Valents! Talla cap aquí, va, que acabo d'encendre la càmera.
No, a mi m'han començat a empotrar de totes les bandes. Un paralític aquí a l'aigua... Però intenta frenar amb això, com veus que se't marxa i canviar la direcció. Bueno, m'han tocat un poc, una mica. Uf! LOL! Ojo! Ai! Uau, cul, tio! Som tan desgraciats que pugem aquí no sé quants metres. A veure, pues això, o sigui, res. Covadonga per veure... 3 fracassats més, a part dels altres 2. I això suposa que és un llac. Se suposa, sí. Que veiem aigua aquí davant. Sort que no vam pagar el dinari. Perdona, que estava fora aquí. Espera, ¿vosotros qué tal por ahí? Fracàs. Porque Asturias es mi patria, es sincera su bandera. Skinner! La Santina, la bonita de la tierra. Ramon el Fari.